Pel que fa a les actuacions previstes per al 2016, Olot en Comú creu que es podria reobrir l'escola bressol del barri de Sant Miquel. Segons les dades que ha pogut recollir el partit, hi hauria 27 infants al barri que estarien repartits per altres centres en l'actualitat i també a llistes d'espera. També hi ha una quantitat de 4 alumnes. La xifra, segons Olot en Comú, seria suficient per reobrir la llar d'infants. Des de l'Ajuntament no es descarta que es pugui tornar a posar en marxa la llar d'infants en el curs vinent, si hi ha suficients infants, tot i que també s'adverteix que s'han de tenir en compte altres qüestions més enllà d'aquesta demanda concreta. Amb els números que nosaltres tenim ja hi ha suficient nens per poder-lo obrir. En aquests moments ens sortirien que ja hi ha 25 nens d'aquí de la zona de Sant Miquel que ja van a les altres escoles bressol obertes. I que n'hi ha 4 en llista d'espera. Per tant, sortiria que es podria obrir perfectament l'escola bressol. Hi ha un plantejament a fer amb l'oferta del curs vinent i que ha de ser un replantejament global i de molts aspectes pel que fa a l'escola bressol. I, evidentment, el de Sant Miquel, l'obertura de Sant Miquel, tornarà a estar sobre la taula i es tornarà a plantejar amb la idea de que si hi ha les condicions suficients es pugui obrir de cares al setembre vinent.